Si esteu atrapats en el temps i no sabeu què regalar ara per Reis i teniu una necessitat imperiosa de regalar un llibre diferent, amb emoció, però amb un punt real i que parli, per exemple, de la ciutat de Barcelona, jo us recomano regalar o llegir Una noia a la ciutat, que és un llibre de la Mercè Ibars, que ha publicat Anagrama, i que no deixa de ser com unes memòries de quan ella arriba a Barcelona des de la Franja i descobreix una ciutat sent ella una noia que mai havia estat a Barcelona. I és una descripció, per una part, del descobriment d'aquesta ciutat. Hem de pensar que això és als anys, a la frontera entre els 60 i els 70, tot el món està canviant, i Barcelona també, i la Mercè Ibars arriba i per un cantó descobreix la ciutat i per l'altre s'enamora del que serà ja la seva parella per tota la vida. I aquest llibre té això, l'amor a Barcelona, l'amor a ella, i un cant a la vida, i en certa manera un cant a valorar el que som, el que hem estat i a com podem valorar la nostra pròpia vida. M'ho he passat molt bé, és un llibre molt personal, molt interior i ple d'amor a tot arreu. Per tant, jo us ho deixo aquí i als Reis, si feu la carta ràpid, encara us el podran portar. A mi per Reis sempre m'agrada recomanar alguna cosa per la canalla, que de fet són els Reis de la casa, ja que és el dia de Reis, doncs un llibre de nens. En Llopet, de la Sara Fernández. És la història... No us vull fer spoilers. És la història d'un llop petitet. Veieu? És el més petit de la camada, plop, l'últim que va sortir. I és la seva història. Es perd, llavors té por perquè fa fred, s'amaga en una cova i en una cova troba un monstre gegant. I què va passar després amb el llopet? L'heu de comprar. Llopet. També està en castellà. Els que tenen la meva edat ja han descobert que el món canvia. I l'últim canvi que estic notant és que la festa de Reis s'està convertint només en una festa per criatures. Els regals cada vegada es fan més per Nadal i menys per Reis. Però jo crec que els adults també esperen un regalet. La torna, de la torna. I per això, quan vaig veure aquest llibre, Charles Williams, No hi ha pitjor fúria a l'infern, Crimscat, vaig pensar, aquest autor és un autor de novel·les policíaques dels 60-70. És postclàssic, després de Hammett i Chandler i algun altre més. El següent és Charles Williams. I l'he agafat i sí, és una frivolitat, però és d'aquelles històries també d'una altra època en què un home dur, guapo i segur que es pensa que la vida és seva, arriba a un poble a vendre cotxes. I aquell xuleta acaba descobrint que tot és molt complicat. Es llegeix bé, és ràpid i té un final que potser avui dia seria més dur i el deixa amagradors. Per Reis. Us n'heu anat de vacances aquest any? Alguna vegada heu anat a Grècia? Heu visitat el Partenon? No? És igual. Llegiu la Mary Beard. Ens parla del Partenon, de la seva història i de les seves vicissituds. Està molt bé, hi ha coses que probablement no sabíeu. Mary Beard té una manera d'escriure molt agradable, molt àgil i us encantarà. Ganes d'anar a veure el Partenon. Mary Beard, crítica. Però n'hi ha que també volen un regal interessant. I un client em va aconsellar aquest llibre, Benjamin Moser, El mundo del revés, Anagrama, sobre pintura holandesa del segle XVII. Clar, jo em vaig quedar, però l'he agafat i es llegeix que no es pot deixar, sonen les alarmes i tot. La gràcia és que no és una visió cronològica, clàssica. Jo crec que més que el món al revés seria un món vist pel darrere. Està posat una sèrie de pintors, n'hi ha gairebé 20, la majoria desconeguts pels ignorants com jo, que expliquen tota l'època, o sigui, explicant cada pintor i per què pinta d'aquella manera i per què és important que pinti d'aquella manera, també va explicant la vida, la mort, les misèries, les alegries de la gent que vivia en aquella època. És com una novel·la, m'ha encantat. El món del revés per Reis.